Bona vesprada, avui és dimecres 5 de juny. Fem un repàs al sumari i comencem. El Festival Sueca Sona arriba a la seva majoria d'edat. 18 anys potenciant la música de qualitat feta a casa. Els contem quin és el cartell d'enguany. Dissabte, al Passeig de l'Estació, tindrà lloc la Festa Intercultural amb les persones refugiades, un encontre per compartir i fomentar la convivència entre residents i refugiats. El corredor sueca de muntanya Lucas Boix va guanyar dissabte una carrera a Segovia. La dura prova va estar marcada per la intensa calor. Tenim imatges de la seva arribada a meta. Bona vesprada. Demà dijous arrenca el Festival Sueca Sona. 18 anys porta esta mostra acostant-nos les propostes musicals fetes a casa. Entre el 6 i el 9 de juny transcorrerà enguany la mostra musical Sueca Sona, iniciativa organitzada pel Consell de la Joventut i en la que col·labora l'Ajuntament de Sueca, que pretén donar cabuda a cantants i grups locals per donar a conèixer el talent i el seu treball a la ciutadania i a totes aquelles persones que s'acosten al municipi en estos dies. Encara que sigui un festival molt modest, en pressupost i en recursos, és un festival consolidat i que el que fa és donar l'oportunitat a grups novells de Sueca, perquè encara que participin professionals solen ser els seus projectes aixina un poquet més novells o més innovadors i que volen mostrar a la gent i que tenen menys oportunitats de mostrar. I també les dates que solen triar sobre maig, abril o juny, un poc ajuden a la gent a preparar-se el repertori de cara a la temporada d'estiu, que repeteixin aquest repertori en diferents localitzacions i que es donin també un poquet a conèixer. De dijous a diumenge, Sueca s'omplirà de música i bon ambient, amb una programació diversa per a tots els públics i una gran varietat d'estils. Diversos escenaris s'acolliran les actuacions, com el Casal Jove, el Bar Quatre Copes, l'Ateneu, el Carrer Mercat i la plaça de l'Ajuntament. Sueca Sona sempre tenim un poc la visió de tinguem la visió de traure la música al carrer per a que la gent gaudira de la música i també apropar-la, en este cas l'anem a apropar a l'Ateneu Soco de Socorro, que serà el primer any, i un poc també arrimar a la gent jove a este patrimoni que tenim a Sueca i poc més. També estarà en el Quatre Copes, anem a tindre uns acústics divendres de vesprada. Aleshores, és això, intentem tindre tant carrer, llocs aixina més simbòlics o culturals de Sueca i també col·laborar en els diferents locals que programen música en directe, com enguany és el Quatre Copes, però també han tingut concerts en diferents locals que de manera reiterada fan concerts. El festival, que començarà demà dijous a les 7 al Casal Jove, tindrà com a amenitzadors de l'acte inaugural els alumnes de l'Associació de Música Moderna al Traste. Divendres 7 de juny tindrà una mirada més acústica. A les 7 s'ha programat al Bar Quatre Copes una sessió doble amb Sofia Massanaro i Xavi Fos. Més tard, a les 10:30 de la nit, a l'Ateneu Sueco del Socorro, es podrà escoltar la música del grup de jazz Jazz for You i a Hugo Llopis, conegut popularment com el cantautoret de poca traça. Dissabte 8 de juny s'ha programat una vesprada rockera. A partir de les 7 tindrà lloc una triple cita en un dels escenaris que sempre té molt bona acollida entre el públic. Es tracta del carrer Mercat. Allí es podrà gaudir de la música dels grups Rates de Marjal, Seven Hell i Albuferians. Finalment, diumenge 9 de juny serà el torn d'altres grups de jazz. Jazz Five Ducks i Ateneus Big Band estaran a partir de les 7 a la plaça de l'Ajuntament i seran els encarregats de tancar esta 18a edició del Sueca Sona. La
melodia en tonalitat menor que expressa melangia. I dissabte al matí tindrà lloc al Parc de l'Estació el segon encontre intercultural entre persones refugiades. Està organitzat pel Centre SEAR de Sueca. Ara us donem tots els detalls. A Sueca és la segona vegada que té lloc aquesta jornada de convivència entre cultures, que s'emmarca enguany en la celebració del Dia Mundial del Refugiat, que té lloc el dia 20 de juny, i també en el 40 aniversari de la creació de la institució SEAR, centre referent en la lluita pels drets humans i l'ajuda al refugiat. L'objectiu és visibilitzar, per una banda, el que és el col·lectiu de les persones refugiades, per una altra banda és visibilitzar l'existència del centre d'acollida en Sueca, i també, per una altra banda, és crear un espai en el que tant la gent del poble com les persones refugiades puguen intercanviar doncs, un dia lúdic en tallers, en activitats, que puguen conversar. Tindrem també un intercanvi cultural tant en gastronomia com en altre tipus d'activitats. De totes maneres, serà un dia en el que ens ho passarem molt bé, és l'objectiu. En esta jornada el poble d'acollida pot conèixer de primera mà i participar dels costums dels diferents països dels que provenen les persones refugiades. Però en general és un dia que se l'agarren amb molta il·lusió, perquè penseu que ells venen ací i el que pretenen és integrar-se en la societat d'acollida, la societat d'acollida sueca. Aleshores, per a ells és molt important veure com la gent del poble se volca en un dia com és este. És en el que visibilitzem que estem ací, que ells viuen ací, que volen formar part de tots nosaltres. La jornada festiva acollirà actuacions de diferents grups artístics del CEAR País Valencià, activitats infantils, intercanvi gastronòmic, concerts i tallers per a tots els públics. L'entorn escollit és el Parc de l'Estació a l'aire lliure i en un espai ampli i obert per acollir les diverses activitats. Podríem trobar tres espais més o menys diferenciats, no? Per una banda està la cuina del món, que la gent de cuina d'ací del centre han preparat o van a preparar diferents menjars dels països d'origen dels residents i les residents. I per altra banda estaria l'apartat que serien els tallers, val? Els tallers, anem a fer un taller de trenes africanes, anem a fer un fotocall per a compartir i per a que puguen fer-se fotos en missatges que vulguin. També anem a fer un altre taller que és de pintacares i de tatus per als xiquets i les xiquetes. Vindrà la Muixaranga també, que estarà fent coses per ahir. I ficarem també xocs de taula per a poder compartir una partida o als escacs o a la Wali, que és un xoc africà, o a la Fallera Calavera o qualsevol cosa així. I després, per altra banda, estarien el que serien les actuacions. Val? Les actuacions, pues, anem a comptar en Beer Band, que és un grup d'ací de Sueca, després del grup artístic de CEAR de Cullera, i també comptarem, pues, com ja he dit abans, la Muixaranga, que tindrà un espai també reservat per a ells i elles per a que puguen mostrar algunes figures de les que fan. I pues, musiqueta de fons i activitats per als xiquets i les xiquetes, alguna animació, alguna dansa de diferents països. L'encontre començarà a les 10:30 del matí i fins la 1:30 al Parc de l'Estació de Sueca, enfront de les mateixes instal·lacions del CEAR. Des del mateix centre fan una crida a la ciutadania convidant-los a totes i a tots a participar d'esta jornada. Pues sobretot el que podríem fer és participar en un dia així que ells se sentiren acompanyats, que se sentiren que realment formen part d'esta societat i d'este poble i veure que poden fer tot tipus d'activitats amb ells. A nivell familiar o a nivell de qualsevol edat, qualsevol persona que vulgui vindre i participar en les activitats i compartir, que és el més important. Pues si se fa un xoc, pues que estiguen els xiquets i les xiquetes, tant que viuen així en el centre com els que viuen en el poble, pues ens pareix el més interessant i l'objectiu principal. Més coses. El corredor sueca de muntanya Lucas Boix va triomfar el dissabte passat a una carrera a Segovia. Tenim imatges de la seva arribada a meta. Lucas Boix, de 40 anys, en porta vora 15 corrent per la muntanya i participant en diferents proves. Actualment és corredor del Club de Muntanya de Vistabella de Castelló i està patrocinat per la marca d'esport de muntanya Scarpa Espanya. Dissabte 1 de juny, Boix va participar en la Riaza Trail Challenge de Segovia.
una prova amb quatre recorreguts diferents que transcorren per la serra d'Aillón, cadena muntanyenca del centre de la península situada entre les províncies de Guadalajara, Segovia i Madrid. El sueca va resultar el guanyador en la modalitat de 63 quilòmetres amb un temps de 8 hores, 7 minuts i 38 segons. Esta carrera comptava amb un desnivell positiu de vora 3.400 metres. Tal com ens ha contat el mateix protagonista, la jornada va estar marcada per les altes temperatures enregistrades ja des de primera hora del matí. Boix va mantenir la concentració durant tota la prova, que li va requerir una hidratació constant per superar la intensa sensació de xafogor. La participació en esta prova va formar part de la preparació que portarà este sueca a córrer els 340 quilòmetres de la Gegant Fis Cid, carrera de muntanya que tindrà lloc al Vall d'Aosta, Itàlia, el pròxim mes de setembre. Des d'ací la nostra enhorabona, Lucas, i l'animem també en eixe pròxim objectiu. Parlem ara de l'oratge. El mes de juny va començar amb l'oratge estable i així continuarà els pròxims dies. Només cal esperar canvis en les temperatures en funció del vent dominant. Avui ha creuat un front que ha deixat algun ruixat a primera hora i fins a migdia al nord. De vesprada acabarà imposant-se de nou el sol. El més cridaner serà l'ascens de les temperatures que notarem sobretot al litoral de València i d'Alacant, on els termòmetres pujaran per damunt dels 30 graus i algun observatori s'acostarà fins als 35. Demà dijous, en tallar-se el vent de ponent i bufar de xaloc, les temperatures baixaran a la costa i pujaran per l'interior, on bufarà lleveig. Però recorden, la calor ja no se'n va. I els parlem avui d'una altra de les opcions on els menuts podran disfrutar aquest estiu. Es tracta del campus d'entreteniment que organitza el Club de Tenis de Sueca. En este campus, que es desenvoluparà en les instal·lacions del Club de Tenis de Sueca, es portaran a terme diferents activitats esportives i jocs d'aula. També hi haurà temps per al ball, l'anglès i, com no, el tenis. Poden participar menuts a partir de 3 anys i l'horari serà de 8 i quart del matí fins les 2 i quart de la vesprada, tot i que també hi ha opció de menjador fins les 4 i quart. El campus començarà el pròxim 24 de juny. Tota la informació la poden trobar a les xarxes del club. I abans d'acabar, dir-los que esta vesprada poden donar sang al Centre de Salut de Sueca de 5 a 8 i mitja. I ara sí, acabem per avui. Tornem demà a partir de les 2 i mitja amb més informació local. Fins aleshores, que estiguen bé. Adeu.